Benvolgudes i benvolguts, el proper 14 de febrer, com sabeu, tindrà lloc el procés electoral per a l'elecció de diputats al Parlament de Catalunya. Derivat de la situació de la pandèmia, us traslladarem unes petites instruccions relacionades amb totes aquelles mesures preventives que hem de tenir present a l'hora de prevenir i minimitzar els de transmissió de la Covid-19. El virus SARS-CoV-19, com sabeu, té unes característiques específiques, les quals estan relacionades amb la seva patogenicitat. Destacarem, perquè no ens oblidem i hem de tenir sempre present, aquesta corona amb aquestes espícules que té el virus i que és el que li dona el nom de coronavirus, de la família coronavirus. I que realment hem de tenir present que és aquesta corona la que té aquesta capacitat infectiva i que les mesures també que fem en qüestió d'higiene és precisament per intentar destruir aquesta corona que és la base lipídica i que podem destruir simplement amb higiene de mans, amb aigua i sabó. El virus, com sabeu, té una capacitat de transmissió molt elevada. Ara mateix sabem que hi ha moltes diferents soques que estan ja voltant perquè és un virus que té una capacitat de mutagènesis molt important i que lògicament això ens afecta per saber com es transmetrà al nostre cos, com ens arribarà. Quines són les vies per les quals es pot transmetre el virus? La principal, que és la que tenim molt clara, és a través de l'emissió de gotícules. Gotícules que, com el seu nom indica, són gotícules, gotes que tenen un tamany més elevat, que poden estar a l'aire i que nosaltres podem emetre a l'hora de parlar, a l'hora de tossir, a l'hora d'estornudar, etc. També, com sabeu, es transmet a través de l'aire, a través dels aerosols, que també poden ser-hi, i que en aquest cas ja parlem de microgotícules, que són molt més petites i que també es difuminen a través de l'aire i que per inhalació també es poden arribar aquest virus a entrar dins del nostre organisme. I també sabem que una altra via de caràcter més indirecta és la via a través de superfícies contaminades. És per això que nosaltres extremem les condicions també d'higiene. Aquí que hem de tenir molt clar que hem d'intentar sempre evitar que hi hagi espais que siguin confinats on la concentració de partícules que pugui haver en l'aire i en les superfícies que es puguin on es puguin depositar, les hem d'intentar sempre reduir al màxim. I és per això que el que farem serà aplicar mesures preventives com potenciar la higiene, etc. No cal dir que cadascú de nosaltres tenim també unes particularitats pròpies i hi ha persones, com sabeu, que poden tenir deficiències cardiorrespiratòries, hi ha persones que tenen alguna patologia a nivell del sistema immunitari i per això també són immunodeprimides, etc. La qual cosa fa pues, que hi hagi persones que tinguin una més elevada exposició a aquest virus i per tant també a patir la malaltia. Com sabeu, hi ha persones que la poden mostrar aquesta malaltia a través de la seva sintomatologia i d'altres persones que no, que no tenen aquesta sintomatologia i que són les que considerem asimptomàtiques. La sintomatologia general, com sabeu, és la tos seca, la febre, febre febrícula a partir de 37,5 graus centígrads, la dificultat respiratòria, el malestar general o calfreds, el mal de gola, la pèrdua de facte, de gust i d'altres que darrerament també els estudis científics ens l'avalen, com per exemple vòmits, diarrees, quadres de malalties gastrointestinals, etc. Per tant, vist com funciona el virus, com es pot transmetre, etc., el que hem de fer és aplicar aquelles mesures preventives que intentin reduir la presència del virus. Evitar-ho, sabem que potser no el podrem evitar, però sí que intentarem reduir-ho al màxim. Com ho podem fer? Tenint en compte el que us he comentat, que us pot, que es pot transmetre a través de superfícies contaminades, a través de l'aire, a través d'aquests aerosols que hi ha en l'aire, etc., què és el que farem? Mantenir d'entrada les instal·lacions en les millors condicions d'higiene. Això implica que s'han d'aplicar procediments de neteja i desinfecció que siguin vàlids de cara a la minimització del virus. Aquí, lògicament,
les empreses de neteja, el personal professional de neteja és el que realment intervé en totes aquestes operacions. No obstant això, com a usuaris, com a personal extern, nosaltres hem d'aplicar també les nostres pròpies mesures d'higiene, les que són de caràcter individual. I quines són? Les més bàsiques que us he comentat i que està relacionat amb aquesta corona que porta el mateix virus, que és el rentat de mans sovint, amb aigua i sabó, o l'utilització de gel hidroalcohòlic. D'altra banda, sabem que hi ha una certa tendència a poder compartir les coses, a entrar en contacte amb determinades persones properes que tenim al nostre costat, etc. Què és el que intentarem evitar? Compartir els nostres estris, els nostres objectes personals, com per exemple el mòbil, un telèfon fixa, un bolígraf, una carpeta, és a dir, tots aquells estris que nosaltres tenim a l'abast, intentaré evitar compartir-los. I d'altra banda, doncs, mantenir la distància física de seguretat entre persones, és a dir, intentar sempre que les nostres persones, tant per totes les direccions, doncs, mantenir aquesta distància mínima de 1,5 metres, per evitar aquest contacte físic. Una altra de les mesures, que potser és la mesura, una de les més importants que pot haver de cara a evitar reduir la transmissió del virus, és la ventilació dels espais. Hem d'evitar espais confinats, espais on hi hagi una qualitat de l'aire que no sigui saludable. Això implica que aquest aire implica que s'hagi de renovar constantment, sí, de manera constant. És per això que cal ventilar aquests espais. Aquí utilitzem l'efecte de dilució de la concentració de partícules que pot haver en l'aire, és a dir, les hem de minimitzar al màxim, amb allò que podem. Llavors, aquí hem de tenir molt clar que les condicions tèrmiques no ens seran gaire favorables, que podem passar fred, etc. Malgrat tot, aquí primarà sempre la salut envers aquest confort tèrmic, és a dir, que és aconsellable que durant el procés electoral doncs dugueu les persones que deixaran més temps assegudes a les instal·lacions roba tèrmica. Sí? Evitarem els espais confinats, com hem comentat, però això no implica que als exteriors no pugui transmetre aquest virus. Com he dit, hem de mantenir la distància de seguretat de 1,5 metres, però s'ha de controlar també els aforaments exteriors. Sí? És a dir, hem d'evitar que hi hagi aglomeracions, perquè si no podem garantir aquest contacte i aquest cúmul de partícules que poden haver en l'aire, també hi ha la probabilitat de que sigui transmès aquest virus. Llavors, què podem fer també per protegir-nos? Adoptar els equips de protecció també que siguin adients. Quins seran? Pues aquells que estan relacionats amb els riscos que hem comentat anteriorment. El primer és el risc d'inhalació el risc de contagi per inhalació. Què utilitzarem? Doncs les mascaretes de tipus FFP2, perquè aquestes són realment les que són EPIs, sí? Les que es consideren equips de protecció individual. Són ultrafiltrants i aquestes sí que tenen prioritat perquè és les que confereix protecció davant de riscos que són de tipus biològic. Quan parlo de riscos biològics estem parlant de bacteris, de virus, d'espores de fongs, etc. Sí? Les mascaretes quirúrgiques. Si el que volem també és evitar risc d'esquitxades, i això pot ser perquè tinguem una persona propera i a l'hora de parlar doncs, pugui emetre doncs, algun fluid de la boca, o bé perquè pugui vomitar, que a vegades podem trobar que alguna persona doncs, no es trobi bé i tingui algun procés de gastrointestinal, de mal de panxa, etc., doncs aquests vòmits. Amb això que utilitzarem, bàsicament, protectors de pantalla, protectors facials, perdó, que seria la pantalla de protecció facial, les ulleres de protecció i fins i tot la roba protectora, com poden ser les bates, les granotes, peucs i el protector de cabell, entre d'altres. I per últim, per tal de minimitzar aquest contagi a través de superfícies, el que farem serà utilitzar o bé guants que poden ser de plàstic, derivats del nitril, del vinil, fins i tot de làtex,
i potenciar-ho sempre amb les mesures higièniques que comentava, disposant de gel hidroalcohòlic, mocadors de paper i cubells de escombraries per dipositar tots els residus que puguin haver estat en contacte amb els virus.